Bon dia, ja tinc els resultats. Ja els podem enviar quan vulgueu. Fantàstic! Que vais a ser pare! Enhorabuena! Enhorabona, màquina! I per a quan és? Per a final de març. I com està la teua dona? Com es troba? Pues la veritat és que molt bé. Pel futur pare. Gràcies, no. Com que no? Esta hay que celebrarlo. Pel futur pare. Salut, salut! Això sí que no l'esperaves tu. Ara seràs un pare, família responsable i tot. Segurament ara el de dalt et mira amb altres ulls. I segur que ara transcendís. Quina presència més respectable. Sí, segur que t'ascendixen. Nosaltres, bonica, no tindrem la mateixa sort. Quan ens ho diguem. Quan ens ho diguem, em donaran llargues. I no estaré ni així, estaré al carrer. Ah, tranquil·la, tot eixirà.